aquesta no és la sala que ha de ser, és una carpa, i evidentment els veïns es queixen amb tota la raó del món, i la MD ha de tallar les 11 perquè és el que toca. Des de Dissidència Sònica entenem perfectament això i posem tota la responsabilitat a la teulada de l'Ajuntament de Sant Cugat, concretament en la persona de Lluís Recoder, que és l'única persona responsable de que en tot el municipi de Sant Cugat no hi hagi una sala on fer concerts i esdeveniments d'aquest tipus. Portem 25 anys sense sala i, en el cas del senyor Lluís Recoder, portem exactament 8 anys de promesa incomplerta. Yes, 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 yes